en un obro jo, bueno, farà ja uns 14 o 15 anys, que ja era prou jove, estava fent una escala i vaig conèixer a Fernando Vegas i a Camila Mileto. I a raïs d'ahir de conèixer-los, ells se varen sorprendre, no?, de veure un xaval tan jove fent voltes. I vas fer una relació amb ell, que encara continua. Vas conèixer a Rafael Guastavino gràcies a ells. Entonces va ser quan me vaig interessar un poc per el tema de les cúpules, els techos i tot això. Entonces, gràcies a la meva experiència en fer escales, ha aconseguit arribar a això, no? A fer cúpules, techos i tot això. Però, entonces, i ara la relació que tinc amb ells, ells m'han fet professor permanent de les classes pràctiques de bóvedes tabicaes així en la Universitat Politècnica de València. Jo vaig a dependre en un mestre que se dedicava a fer bóvedes d'escala. I el primer any l'únic que feia era ficar l'alxeps en la ratxola, així me vaig tirar un munt de temps, fins que vaig tindre la possibilitat de començar a fer bóvedes d'escala. Entonces, diguem que els meus primers anys, que són molts, que estaríem parlant de 12 a 14 anys, sols feia bóvedes d'escala. La particularitat de les bóvedes tabicades és que és un sistema constructiu que se sap que funciona, que és ecològic, que és sostenible i, a banda, és ràpid i econòmic. En els últims anys, la veritat que he fet obres prou importants, com és el Panteón dedicat a José Soriano, en Vila-real, que és una obra molt singular i molt reconeguda ara mateixa mundialment. Després, una altra molt important de les que ha fet últimament, que és la més gran que ha fet mai, ha sigut en Andorra, que feia més de 80 anys que ningú feia voltes en Andorra, i té unes dimensions grandíssimes, de 26 metres i mig per sa de llum, per a la delegació del govern d'Andorra. En la Bienal de Venècia, de 2016. Participàrem en la Bienal conjuntament amb la Universitat Politècnica de València i vàrem fer dues voltes, una tradicional i una altra ecològica, que tenia un 92% de CO2, que era en atabó de fang sense estar passat per el forn, o sigui, fang cru. És una ratxola premsa i vàrem estudiar un poc quina era la millor ratxola per a construir aquest tipus de voltes. Treball de futur, tinc un projecte per a fer una escola en Paterna de 450 metres quadrats de bóvedes tabicaes. Tota la planta baixa de l'escola va en bóvedes, va una gran, una menuda, una gran, una menuda, i són tres arquitectes d'ací de la comunitat. I aquest és un dels projectes. Després tinc tres projectes en Cuenca. En Cuenca tinc dues esferes, dues semiesferes per a fer, i després en un altre lloc de Cuenca tenim per a fer un balneari i un hogar per a la dona.